La planta de biogàs Covirgí de la Sentiu de Sió ha completat els tràmits administratius i els seus impulsors volen començar les obres de la seva construcció durant el primer semestre del 2026. De fet, el projecte ha finalitzat els tràmits administratius després d'haver rebut l'autorització mediambiental definitiva i el vistiplau d'urbanisme. La planta preveu transformar unes 500.000 tones de residus orgànics en biometà. Entre aquests residus hi ha purín de porc, fems de vaca i vedells, gallinassa de granges locals, restes d'escorxadors i altres residus orgànics industrials no perillosos d'empreses de la zona. Els promotors asseguren que més del 80% dels purins que gestionaran provindrà de granges ubicades dins un radi de 15 quilòmetres de la planta. També afirmen tenir més de 350 ramaders adherits de les comarques de la Noguera, el Pla d'Urgell i l'Urgell. De fet, aquesta notícia arriba una setmana després que entitats contràries al projecte i 4 ajuntaments de Ponent hagin presentat 2 contenciosos administratius davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per intentar frenar el projecte. De fet, ara mateix en directe també ens acompanya Gerard Batalla, pagès i membre de Pobles Vius de la plataforma. Molt bona nit, Gerard. Bona nit. Gerard, explica'ns com rebeu vosaltres avui aquesta notícia. Bueno, amb tranquil·litat, perquè encara els hi falten bastants permisos. No tenen el permís de connexió a la xarxa, ni el beneplàcit de l'Ajuntament de Bellcaire, tampoc el permís d'obres de la Sentiu de Sió i tampoc l'acord amb els veïns per poder fer l'ampliació del camí. Llavors, és un projecte que encara continua penjant de bastants fils, tot i que sé que és veritat que l'autorització ambiental ens indigna molt que s'hagi aprovat, a més en un moment de crisi sanitària amb 3 pestes damunt de la taula, com són la pesta porcina, la grip aviària i la dermatosi nodular bovina, en una explotació que no compleix les distàncies de bioseguretat més bàsiques de la llei, que està a 460 metres d'una granja, que tots els 31.000 camions que passaran passaran a 300 metres d'una granja, i en aquest context sanitari tan complicat jo crec que és una mica agosarat per part del Departament de Territori i de la seva part ambiental d'haver-se llançat a la piscina autoritzant un projecte tan qüestionat, tan criticat, amb tanta oposició social, però amb tantes incògnites de si això es podrà tirar realment endavant en el context actual. La pesta porcina és una cosa molt sèria, com a mínim estarà 12 mesos amb nosaltres, les restriccions, i això sempre i quan els senglars aquests no s'hagin desplaçat del lloc on els han trobat. I això canvia completament l'escenari del que es podrà fer i del que no es podrà fer probablement en el moviment de cadàvers, perquè hem de recordar que aquest projecte pretén moure 20.000 tones de cadàvers d'animals, a més dels fems, dels purins, i tot això són vectors de transmissió i d'expansió de les malalties sanitàries, que conviuran, coexistiran en un punt central, en un macroprojecte mai vist al sud d'Europa, i tot això suposa un gran qüestionament. Per tant, molt malament que els hagin donat l'autorització definitiva, però nosaltres seguim en la lluita, hi ha tots aquests fronts oberts, ho tenen complicat per acabar tirant aquest projecte endavant, i el contenciós administratiu, com bé has comentat, som conscients que té bastants incompliments, que s'han fet algunes coses malament, que el procés no ha sigut correcte, que aquest projecte ha estat empès políticament perquè realitzés, pressionant als diferents entitats de tramitació, com és l'urbanisme i la part ambiental, el GAU de Lleida, per a què avancessin, per a què ho aprovessin. I tot i que no s'ha justificat ni l'origen ni el destí de les matèries que es tractaran, tot i que té un accés de carreteres il·legal. De fet, és això, Perdona, Gerard, volia preguntar com està aquest procediment. Què és el que podria fer ara mateix aturar les obres que es preveuen ja a principis de l'any vinent? Bueno, doncs que quan demanem la suspensió cautelar el jutge ens dona la raó perquè hi hagin riscos de qüestions irreversibles o coses que s'hagin fet malament, i si no ens dona la raó el jutge en la part urbanística, creiem que s'han fet irregularitats i que s'ha beneficiat a l'empresa irregularment, quan acabi aquest procés ambiental del que estem parlant, ara mateix, que és el que ha sortit als mitjans avui, em sembla, aquest procés encara no està acabat. Tampoc podem presentar també un recurs de reposició. Si no ens donen la raó en el recurs de reposició,
poden anar també a la via del contenciós administratiu. I així, amb totes les fases que que vulgui dur a terme l'administració per tirar-lo endavant, no? També amb els permisos d'obres. Tot és recurrible i tot es pot anar davant de la justícia. Així que bé, doncs estem en aquestes, no? Esperant que el jutge ara mateix del Tribunal Contenciós Administratiu demani l'expedient a urbanisme, que nosaltres no ens els han volgut donar, doncs ara els hi demanarà el jutge haurà d'entregar l'expedient, analitzarem bé l'expedient, objectivarem els punts d'incompliment i demanem al jutge una suspensió cautelar d'aquesta autorització urbanística. I quant temps creieu que tot això es pot demorar? No sé, la qüestió del judici que hi haurà al Tribunal Superior de Justícia pot tardar anys, però la resolució de les cautelars són bastant més ràpides, qüestió de mesos. En l'hipotètic cas que es dués a terme, que finalment es construís aquesta planta, quines repercussions podrien portar per la gent de la zona, pels veïns i veïnes? Bueno, això posa molt en qüestió les condicions de vida dels veïns, doncs, a través de l'augment de trànsit, a través de les males olors que pugui generar. Destrucció del sòl agrari, és una zona amb una terra de categoria 1 i 2 i els que són pagesos allí al voltant doncs, ens veuríem afectadíssims. Jo feia agricultura ecològica de la qual mengen molts escolars i crec que tota aquesta contaminació ambiental que es produiria seria perjudicial també per a la nostra agricultura. I finalment això és un projecte que tensiona, no? Perquè hi ha molts municipis que estan en contra, molts veïns que estan en contra i que trenca una mica la pau social, perquè això és un dels principals problemes. S'ha volgut imposar, forçar una cosa fora de mida i això ara mateix està generant com molt conflicte social a la nostra comarca i als pobles veïns, no? Però el més probable és que un projecte tan faraònic, finalment, que es vol forçar tant, doncs finalment no s'acabi construint, perquè també té uns plaços de construcció molt elevats, que poden tardar 5, 6, 7, 8, no saber quants anys. Vull dir, això va per llarg, ens ho hem de prendre, encara que ens molesti la tramitació aquesta, amb calma i seguir lluitant. Ara mateix acabem de recollir prop de 30.000 euros per anar al contenciós administratiu i si fa falta recollir-ne 30.000 per anar contra el permís ambiental ho farem i així fins al final, perquè és una injustícia el que s'està fent, com se vol imposar i sobretot no haver-hi cap ramader de la Sentiu que s'hagi adherit al projecte. És evident que això no hi ha aquests excedents de residus ni a la comarca ni a Ponent. Això és el que avui hem presentat un informe de fet al Parlament. Hem fet l'anàlisi dels purins i fems sobrants i realment ara mateix a Ponent s'estan projectant plantes que superen en un 95% les necessitats de tractament de tots aquests fems i purins. Sabent, a més, que aquestes plantes tractaran entre un 40 i un 50% d'altres residus que no són ramaders, doncs és ben clar que aquí hi ha una operació urbanística especulativa en marxa i que finalment aquí serem un punt de destí, un pol d'atracció de residus, com ara fans de depuradora, residus d'escorxadors, com ara ja estan venint de l'Aragó, doncs ara continuaran venint encara més, de la Plana de Vic, etc. Si us fixeu, a la Plana de Vic no se n'estan tramitant gaires i aquí tenim 22 projectes damunt de la taula ara mateix a les comarques de Ponent, més 3 que són ampliació, més 11 que ja existien. Imagineu-vos la bombolla i imagineu-vos aquesta trentena i pico de polígons industrials al mig dels millors sols agraris de Ponent, que a més quedaran obsolets d'aquí 20 o 25 anys quan aquesta tecnologia s'acabi, perquè s'acaba el subministre de gas legal a les llars a la Unió Europea. És tot una gran bombolla. No us cregueu res de tot el que estan dient al voltant del biogàs, perquè és tot un gran bluff i algun dia explotarà. Veurem quan. Gerard, perdona, això sí que et volia preguntar, sobretot el risc sanitari, que pot comportar també la construcció de totes aquestes plantes? Sí, clar, és que és evident, quan en una situació de pesta, els espais, com ara, per exemple, el propers a Grefaxa o a Térmens, són espais de risc sanitari màxim per les explotacions ramaderes. Si hi ha pesta, hi ha moviment de cadàvers, hi ha casos de cadàvers propers a aquesta planta, els primers perjudicats són els ramaders. Jo crec que ara cap ramader té ganes de que vagin camions a buscar-los i els purins, els fems, els cadàvers, etc., i que vagin centralitzats en un lloc on s'està movent 500.000 tones anuals. La pesta és una cosa que s'estén molt fàcilment
que en pic hi ha un cas, la granja està obligada a destruir els purins, els fems, el menjar, el pinso. O sigui, hi ha uns protocols bestials rigorosíssims en el cas de pesta porcina i ens volen fer creure que ara aquí construirem un model en el qual mourem tots aquests vectors de transmissió, que són fems, purins, cadàvers, vísceres, etc. 1.000 camions anuals calculem nosaltres que suposaria si es fan aquestes 22 plantes més de biogàs. No? 1.000 camions diaris, 300.000 camions anuals duent vectors de transmissió de malalties sanitàries, no només pels animals, sinó que hi ha un munt de virus i de malalties que estan en progressió i en augment, que són de zoonosi, és a dir, virus que passen dels animals als humans, i nosaltres estem apostant per un model per un municipi que el que fa és importar tot aquest material amb risc sanitari cap a prop de la població. És un autèntic desgavell, descontrol, i a més és inviable completament econòmicament. Per això els estan donant 4 i 5 milions d'euros de subvenció a aquests projectes, que és una vergonya que s'estigui donant aquests diners als fons d'inversió, com ara el que vol construir la central a la Sentiu. Són uns autèntics perills públics els impulsors d'aquestes centrals. Gerard, perdona, se'ns acaba el temps. Gerard Batalla, membre de la plataforma Pobles Vius, moltes gràcies també per acompanyar-nos en directe i seguirem de ben a prop aquest cas. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bona nit. I continuem també en referència a la crisi del porcí que estem patint per la